Arribar i moldre. El club Canicross Olot Garrotxa, nascut aquest mes de febrer, ha inaugurat la primera Copa Girona de Canicross. L'entitat va habilitar un circuit de competició de 6,5 quilòmetres i un altre per a caminants de 4,4. Pel que fa a la competició, es va dividir la sortida en 4 tongades amb 1 minut de diferència entre elles, tal i com estableix el reglament. 4 calaixos, que fem calaixos de sortida de 10 perquè els gossos tots volen córrer, estan molt nerviosos, d'aquesta manera s'evita que tinguin agressivitat amb ells. Una sèrie de normes perquè tot està pensat, el reglament és molt estricte, inclús amb les temperatures, cosa que no és el cas avui, que segons la temperatura que sigui està prohibit córrer. Això ho ha de prendre el veterinari, es passa un control veterinari, total, que vora, o sigui, em sembla que són 38 o 39 participants que han vingut de tot Catalunya, de Terrassa, de Barcelona, però aquests ja són competidors. Doncs hi ha la gent que ho està provant per primera vegada, però clar, necessiten un arnès, una cosa especial. O sigui que no pot córrer qualsevol. Javier Torres i la seva gossa Lur van creuar els primers la meta amb un temps de 26 minuts i 49 segons. M'he sentit molt bé, la veritat. He regulat una mica la gossa perquè no sabia com era el circuit, com ens trobaríem de la pujada i tot això, però la gossa ha anat perfecta i jo m'he trobat molt bé, la veritat. Ha sigut una cosa molt disputada amb el segon, anava molt frec a frec i ens hem arribat a perdre i tot en algun creuament, però a la pujada m'he pogut anar una mica i ha sigut la diferència. Els van seguir a tan sols 21 segons en Josep Pere Batllocera amb el gos Bruc. En tercera posició, Carles Paredes i en Sacs amb un temps de 27 minuts i 46 segons. La primera dona en creuar la meta va ser l'olotina Bàrbara Badós amb la gossa Anxova i un temps de 29 minuts i 25 segons. Hem començat bastant bé, ella sempre comença molt ràpid i una mica, com que ja ens coneixem la zona, és on anem nosaltres a entrenar, doncs, una mica hem anat recuperant els trossos que sabíem que podíem fer-ho i apretant els trossos que... Però també té els seus desavantatges, perquè la gossa té els seus vicis i llavors per allà on solem passar entrenant intenta anar-hi, encara que li diguis que no, però hem anat molt bé, molt contentes. Marta Berrocal amb el gos Tango i Carolina Laureano amb en Jim van completar el podi femení. El club Canicross Olot Garrotxa no esperava tanta participació amb el poc temps que s'ha constituït a la comarca. L'entitat es marca l'objectiu de potenciar la socialització amb els animals a través de l'esport.